És una cosa barata, bona i que damunt és beneficiosa per a la salut. Molt agradable. Ja siga líquida, granissada o en crema per fer massatges, este és un producte molt emprat. I és que això és sort, xata. Alboraya és per excel·lència la ciutat de la xufa i de l'horchata. Així, en el seu polígon industrial, hi ha multitud d'empreses que se dediquen exclusivament a este negoci. Esta empresa se constituí en l'any 84 i va ser una empresa familiar. Se constituí per pare i dos fills. Mon pare ara ja té 84 anys, o sigui ja fa molts anys que no treballa, però sí que estic en el moment d'inici. Anteriorment hi havia un llavaorgue desaparegut, o sigui, existís físicament, però ja fa anys que no llava. Entonces, en este moment, este seria el més antic, dels que n'hi ha com a llavaor mecànic. Estem a la zona d'envasat. Així, les xuques arriben de les canals, recuperem l'àuia, el primer que fem, se recupera l'àuia, i després les xuques ja per decantació van caiguent a la tolva de recepció i després una cinta de goma ja les pujaria al vehicle que les té que dur al secador. Si se porten recién llavadas, tenen una humitat d'un 50%, i en 3 o 4 mesos podria aconseguir que se reduïsca a un 9 o un 10%. Estan sorgint noves idees en cuina, també com a teràpia de massatges, i totes aquestes idees són molt bones i benvingudes siguen. Està clar que al final el 99,9% del consum seguirà sent horchata, perquè les propietats de la xufa i de l'horchata són grans desconegudes, inclús per nosaltres els valencians. Innovació i tradició se fusionen ací, al camp, on comença tot.